La platja dels clots. Benvolgut, senyor Renjador. I escric per comunicar-li que ahir vaig trobar una enclotada en els camps que circunden escarpetades les costes. El perill és imminent, perquè les madones de Vinicodrell passegen habitualment per allà i podrien tropeçar, fer-se una esquinçada muscular i quedar aixarrancades de per vida. Li agrairia que solucionés el problema amb la major rapidesa possible per evitar una tragèdia innecessària. Dum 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 dum.